Hola, com estan? Benvinguts una setmana més a Europa al dia. Avui volem convidar-los a fer un passeig per la Vall de Gallinera. A l'interior de la Marina Alta, esta població, distribuïda en menudets nuclis poblats, ha sabut evitar el despoblament, una de les grans problemàtiques de les zones rurals de l'interior. La Vall de Gallinera ha tingut l'encert de combinar l'agricultura tradicional i una modalitat turística respectuosa amb l'entorn. Esta forma de procurar mitjans de vida per als seus habitants li ha valgut ser triada com a exemple de sostenibilitat per l'Acadèmia Europea de Desenvolupament Rural. Ho analitzarem en els primers minuts del programa. Comencem. La Vall de Gallinera, la Marina Alta, ha sabut créixer mantenint un equilibri harmònic entre agricultura, turisme rural i també respecte al medi ambient. Este creixement sostenible ha frenat el despoblament i s'ha convertit en un model a seguir per a altres localitats de l'interior, segons l'Acadèmia Europea per al Desenvolupament Rural. A la comarca de la Marina Alta, a la província d'Alacant, la Vall de Gallinera és un municipi format per 8 nuclis de població: Benirrama, Benialí, Benissibà, Benitalla, La Carroja, El Patró, Llombai i Vinicili, i al voltant de 700 habitants. Som noms que recorden que estem en terres morisques. Els moriscos es van avalotar contra els cristians el 1609, l'any que es va decidir la seva expulsió. Embarcats per la força al port de Dénia, el duc de Gandia, propietari de la vall, va haver de repoblar-la amb famílies mallorquines. Els 8 nuclis de població que conformen el municipi de la Vall de Gallinera han sabut conjugar perfectament els últims anys un creixement sostenible amb el respecte al medi ambient. Este procés ha sigut molt positiu perquè ha frenat el seu despoblament. No debades, este municipi ha sigut un dels llocs escollits per l'Acadèmia Europea per al Desenvolupament Rural Sostenible, una associació sense ànim de lucre formada per 18 països, com a exemple de creixement sostenible. Els participants en l'Acadèmia d'Estiu, que ha sigut organitzada enguany pel Centre Internacional de Gandia de la Universitat de València, han visitat la Vall de Gallinera per a estudiar el seu model d'organització social i econòmica. En el cas de la Vall de Gallinera, tant per l'estructura territorial com geogràfica com per la seva història, preserva una situació en la que es pot plantejar perfectament una estratègia de desenvolupament sostenible de cara al futur molt interessant. És a dir, n'hi ha una agricultura encara que sustenta basada, per exemple, en la cirera, però no només. N'hi ha una estructura de turisme rural que està prou ben establerta i que es pot impulsar i es pot potenciar via actuacions conjuntes a escala supramunicipal, i no n'hi ha pràcticament cap activitat que hagi produït una transformació contrària a aquests interessos en el territori. L'Acadèmia Europea per al Desenvolupament Rural Sostenible és una associació que va ser creada el 2003 per universitaris i organitzacions locals per a promoure la sostenibilitat i el desenvolupament rural, i en particular la pròpia capacitat dels pobles per a poder créixer per si mateixos. Nosaltres organitzem cada any una acadèmia d'estiu que va dirigida a gent interessada en el desenvolupament de les zones rurals, que treballa amb les autoritats locals i també amb universitaris per a un sentit pràctic. Per als experts, el creixement sostenible no s'ha de basar únicament en el respecte al medi ambient, sinó en una economia rendible, una bona planificació i la participació de tots els agents que intervenen, com ara les institucions polítiques i les entitats econòmiques i socials dels pobles. El cas de la Vall de Gallinera és paradigmàtic perquè ha sabut conjugar agricultura i turisme rural sense alterar substancialment el paisatge, que és bellíssim per aquestes terres. Els últims anys s'han creat 25 cases rurals i 14 restaurants que ofereixen una bona infraestructura turística. Des de l'Ajuntament estem duent a terme les tasques de desenvolupament van encaminades principalment a la potenciació del turisme, conjugant-ho en el manteniment i potenciació de l'agricultura. Si en la Vall de Gallinera
tenim el conreu de la cirera, que és molt important, tant com a producte més representatiu de la Vall de Gallinera com per a l'economia de les famílies que viuen ací. També està l'oli d'oliva i altres conreus com la garrofa. Sempre i quan les institucions de la Vall de Gallinera, la ciutadania de la Vall de Gallinera i per extensió del conjunt de pobles del voltant que conformen tota aquesta vall siguin capaços d'actuar en arreglo a aquests principis de sostenibilitat que estaven plantejats, és a dir, estratègies, és a dir, concertació, fonamentalment, i intel·ligència i honestitat institucional, perquè jo crec que pràcticament tots sabem què és el que està ben fet i què és el que no està ben fet i, per tant, és tan senzill com seguir això. Sens dubte, les cireres són la base de l'agricultura de la Vall de Gallinera, que pren un aspecte idíl·lic quan els cirerers estan en flor. La cooperativa, amb la denominació d'origen Cireres de la Muntanya d'Alacant, és un dels motors econòmics i socials del municipi. S'exporten cireres a Itàlia, França, Anglaterra, Suïssa, Alemanya, Bèlgica i els països de l'est. És un exemple clar de compromís amb el desenvolupament local del municipi. Des de la cooperativa, com anem a dir, institució que aglutina a la majoria dels veïns d'estes valls, inclús de fora de si, sempre s'ha erigit com a promotora de projectes de desenvolupament que beneficiaren el conjunt de la població. Entre altres, se va posar en marxa en el seu moment una cooperativa de turisme rural, la qual avui continua en funcionament. Cada volta ha anat un poquet a més, en fi, les seues particularitats, no? Perquè tots sabem l'estacionalitat que té el que és el turisme rural, però en aquest cas ha sigut una activitat complementària a la de la cirera i que d'alguna manera ha generat riquesa i recursos per als habitants d'esta comarca. Considere que el desenvolupament rural necessita una política que posi en relleu allò que la gent dels pobles necessita actualment i que accepti els seus punts de vista a través de la participació en el procés per ajudar els governs locals a determinar les prioritats de cada zona. Segons la meva experiència, aquestes prioritats han de ser llocs de treball, oportunitats de negoci, seguretat i qualitat de vida a les zones rurals. Com a l'època dels moriscos, en què es van quedar despoblades aquestes terres després de ser expulsats, el desenvolupament sostenible i l'ús intel·ligent dels seus recursos agraris, naturals i patrimonials han permès que la Vall de Gallinera no siga una vall despoblada i mantinga les seues expectatives de creixement sostenible, és clar.